Fabuloses tortugues ninja. El nen de les estrelles. No hi ha res com passejar per l'abocador de la ciutat. Sí, a part de caure de cap en un cubell de les escombraries. L'abocador és ple de primera matèria pels meus invents. I tant, no cal que ho diguis, nano. I si busco servei a aquestes coses, contribueixo més al reciclatge. Vols dir que faràs servir aquestes escombraries per fer-ne més? Per què no les deixem on són i eliminem el mitjancer? Oh, estava buscant una planxa de metall just com aquesta. Em podria haver quedat a casa en una còmoda claveguera, però no! Ui. T'han colgat d'escombraries, nano. Escolta, Donatello, potser que ens n'anem d'aquí abans no prengui mal algú. Vinga, ha estat un accident. No sé pas què vols que ens passi en un abocador. Doncs pot passar que ens caigui una nau extraterrestre al damunt. Ah, no diguis disbarats. Mira-ho tu mateix. Nois, us sona la frase Campi qui pugui? Anem a investigar. Uau, jo diria que li fan falta unes quantes pràctiques d'aterratge. El casc hauria d'estar calent, però és fred com el gel. Un moment, i si el que hi ha aquí dintre no és pacífic? I si és un monstre enorme amb una pila d'ulls i ullals gegants com el que sortia a la pel·lícula de l'altre dia? Sí, i si el seu pla favorit és tortugues a la closca? I què passa, si té problemes? Doncs ho haurem d'esbrinar. Hola! Hi ha algú per aquí? Som nosaltres! Som 4 tortugues ninja amistoses! Segurament tenim un aspecte tan estrany com el teu. O potser no. Hola. És un nen. Kirk. És el teu nom? Draco informa. He localitzat el nen de les estrelles. Ja era hora. Quan estarà en posició la flota? Arribada aproximada d'aquí a 2 hores. Fins aleshores te n'hauràs d'ocupar tu. Doncs desitja'm sort, em farà falta. Kirk, sisplau, intenta explicar-nos-ho. Podem saber què hi fas sol en aquesta nau? No, vull jugar. No, Kirk, són escombraries. Potser per ell les escombraries són joguines. Però què diantre? Emporta-te'l d'aquí! Corre! Aparteu-vos del mig, terrícoles, o també us hauré de fulminar. Tu no fulminaràs ningú! Quina mala punteria, cara arrugada! Ja et tinc! Molt bé, soldat. Per què persegueixes aquella criatura? Incauts, és el nen de les estrelles, l'ésser més perillós de l'univers. Ah! Perillós? Que t'has trastocat? Ja us ho trobareu. Algú em pot explicar per què un guerrer intergalàctic empaita un extraterrestre petit tan bufó? L'únic que sé és que val més que el portem en un lloc segur fins que trobem unes quantes respostes. Quin dia més avorrit. Me'n vaig a casa. Ni t'ho pensis. El teu torn no acaba fins d'aquí a 20 minuts, April. A més, un bon reporter no espera que passin les notícies. Un bon reporter sap trobar tema per un article només mirant per la finestra. Què mires, Vernon? No res. Draco, has localitzat el nen de les estrelles. Sí, però uns terrícoles s'hi han interferit.
On és el nen ara? No ho sé. L'equip de seguiment s'ha fet malbé i he perdut el meu fulminador. Necessitaré reforços. Molt bé. Enviarem naus avançades perquè t'ajudin fins que la flota estigui en posició. Aquesta vegada no s'escaparà. La nau s'ha estavellat. Finalment aconseguirem agafar-lo. Ho farem sigui com sigui. L'hem interrogat mentre veníem cap aquí, mestre Estallicó, però no ens ha aclarit res. No sabem qui és, ni tampoc per què viatja tot sol per la galàxia. Intueixo que hauríem de descobrir aquests misteris de pressa, deixebles meus, o les conseqüències seran espantoses. Quins ànims, mestre Estallicó. On és ara? Allà davant. L'hem deixat jugant amb la col·lecció de ninots d'en Michelangelo. Doncs espero que no me'n perdi cap accessori. Però què diantre? Uau, això sí que és un bon truc. Em sembla que el nostre amic té poders telequinètics. Joguines! Nen, no! Em sembla que tenim un petit problema de disciplina. Petit? Jo diria letal, nano. Nois, l'hem de calmar aviat, si no volem acabar com bruixetes de tortuga. Mestre Estallicó, no pot fer servir el seu control mental ninja perquè s'estigui quiet. Em sembla que no. Les seves habilitats mentals són superiors a les meves. Tant odi, tanta ràbia. No havia percebut mai res de semblant. És un nen malcriat, això segur. El que fa falta és una mica d'autoritat paterna a l'antiga. Kirsch, deixa això a terra. Renai, no sabia que fer de pare fos tan perillós. Ara jugarem a un joc que es diu Preguntes i Respostes. No! Kirsch, només et volem ajudar. Jo només vull jugar. Kirsch, espera! T'has de quedar amb nosaltres! No, perquè us he de fer cas. No sou el meu pare. Pel que es veu, només creu el seu pare. Podria ser en qualsevol lloc. El podrem trobar amb el localitzador del Tortuga Mòbil. Doncs som-hi, nois! Mestre Estallicó, on va? A la seva nau. La meva intuïció ninja em diu que hem de saber més coses d'aquesta criatura tan estranya. Potser la seva nau ens donarà una pista. Has tingut sort, Donatello? No encara. Espero que desprengui alguna mena de camp energètic estrany que pugui detectar. Fantàstic. I mentrestant no sabem ni si anem amb la direcció correcta. És una operació força delicada, Rafael. Cal molta precisió i habilitat tècnica. A totes les unitats, agents necessiten reforços a la 97 amb Chestnut. Hi ha una mena d'ésser extraterrestre. Deixa córrer l'habilitat tècnica, noi. Accelera! Rendeix-te o ens veurem obligats a fer ús de la força! Si li ha agafat una rebequeria quan en Rafael l'ha renyat. Imagina't com reaccionarà quan la policia li dispari. Agent, no dispari! Més alienígenes! No veu gaire a la tele, oi? Ei, nanet de les estrelles, em recordes? Escolta, maco, per què no deixes els cotxes a terra, eh? No, són les meves joguines. Però si vens amb nosaltres et trobarem unes joguines encara més maques per jugar. Molt bé. Ui! Juro que, si em torno a quedar colgat d'escombraries, plego de l'episodi. Molt bé, col·lega, anem. Ei, tu, quiet! Oh, no! Noi, sóc l'April. Ara estem una mica enfainats. Així no us interessa que 4 naus de guerra alienígenes estiguin a punt d'aterrar davant del Canal 6? Segurament deuen ser més sonats que en Python en Kirsch. Espera, April, de seguida venim. En Michelangelo i jo ens ocuparem d'aquesta colla de guerrers extraterrestres sonats. Vosaltres dos calmeu el nen. Sí, dona'ns la feina fàcil. Voleia per la ciutat com una rata pinyada.
No el podem controlar. Aviseu la Guàrdia Nacional. Ei, s'ha aturat a 3 cantonades cap al nord. Bon dia! Quin reportatge! Sí, magnífic! La mare tenia raó. M'hauria d'haver fet comptable. Aquestes naus han rebut fort. I nosaltres també rebrem si no ens avancem a aquests rebels. Vinga! Molt bé, fem miques al nen de les estrelles. A tu et farem miques! Es bandiu aquests esguerros verds! Ei, hola, Kirks! Et volem ajudar, Kirsch. No vull ajudar, només vull jugar. Però jugant no resoldràs els teus problemes. Ostres, ja hi tornem. Ves allà! Foc! Tothom em vol fer mal. No, Kirsch, el que passa és que no t'entenen. Bé, hauria pogut anar més bé. Kirsch, espera, ara has de venir amb nosaltres. No, no ets el meu pare. Per què sempre diu el mateix? Val més que ens posem en contacte amb el Leonardo i amb Michelangelo. Potser tenen més sort que nosaltres. Això no costarà gaire. Això deuen ser els arxius de l'ordinador de bord. Potser em donaran una clau de l'origen d'en Kirsch. Però no sé llegir aquesta llengua alienígena. Hauré de fer una mica d'investigació. Però per què no els campeu la boira i ens deixeu fer la nostra feina? Si això vol dir fer-li mal al nen, no! Quin reportatge! Vinga, Vernon, fem una presa de més a prop. Vernon! Cowabunga! Vinga, continuarem la recerca amb la nau. No correu tant, col·legues espacials! Com t'ha anat amb en Kirsch? Ah, bé. Està tot completament descontrolat. Colla de rucs! Si no ens deixeu trobar aquell nano, el vostre planeta pot quedar arrasat. Sí? Molt bé. I com penseu arrasar un planeta sense les naus? Nois! En aquest moment estic rebent uns 4.000 senyals que venen en direcció a la Terra. Atenció, habitants de la Terra. Tenim el vostre planeta envoltat. Hem vingut a buscar el noi de les estrelles. Teniu 30 minuts per lliurar-nos-el o ens veurem obligats a destruir-lo, encara que això signifiqui la destrucció del planeta. Repeteixo, teniu 30 minuts per lliurar-nos al nen de les estrelles o obrirem foc contra el vostre planeta. Molt bé, malvats. Per què ha sortit tota la flota estel·lar a capturar un nen petit? No és un nen normal i corrent. Aquesta criatura ha sembrat el caos i la destrucció en centenars de mons de tota la galàxia. Però si només és un nen. Un nen amb uns poders increïbles. Els que hem sobreviscut ens hem unit amb l'objectiu d'evitar que destrueixi més mons. Perseguim aquest nen des de fa més de 2 segles. I després de tant de temps encara és un nen? El nen de les estrelles té poders infinits. Pot ser el que vulgui. La flota armada no vol destruir el vostre planeta, però si s'ha de fer per evitar la destrucció d'altres mons, que així sigui. Nois, reunió.
No vull semblar pessimista, però aquesta vegada no hi veig sortida. No podem permetre que el destrueixin. De cap manera. Encara que sigui destructiu, només és una criatura. A mi em sembla que ha de créixer una mica. Potser aquesta seria la resposta correcta. Sí, potser el mestre Estallicó ha descobert alguna cosa. Vés a la nau a preguntar-li. Nosaltres buscarem en Kirsch amb el tortugamòbil. April, ens deixes la teva furgoneta? Molt bé. Us portarem el nen de les estrelles. Estigueu-vos quiets i no interferiu. Aquests il·lusos no podran capturar mai el nen de les estrelles. A més, el seu poder ha de ser meu. Busqueu el nen de les estrelles! He trobat un arxiu prometedor, Donatello. Arxiu personal de mare. Data 63-19. Vaig obtenint resultats positius en el meu experiment de conferir poders extraordinaris al meu fill Kirsch. Aquest Marek és el pare d'en Kirsch. Amb el temps, sota la meva tutoria, els seus poders augmentaran. En cas que el nostre planeta sobrevisqui aquesta guerra interestel·lar, en Kirsch és la nostra única esperança. Data 63-21. És massa tard. El nostre planeta està condemnat a la destrucció i en Kirsch és massa jove per entendre la seva missió. Pobre Marek. Quina missió tenia per en Kirsch? Ara ja ho entenc. Va conferir poders al seu fill que li permetessin posar fi a la guerra. Però, esclar, com que no li va poder explicar mai... No ha tingut l'oportunitat de créixer i fer servir els seus poders de forma constructiva. I no creixerà per ningú, només pel seu pare, o sigui que malament rai. No necessàriament, Donatello. Acompanya'm. Ei, nano, som nosaltres! Fora! Malament, Rai. Ara ja no es refia de nosaltres. Com va, nois? Fatal. Heu trobat en Kirsch? És al parc, però em sembla que no s'hi quedarà gaire estona. Doncs l'heu de mantenir aquí. Feu el que sigui. Nosaltres us venim a ajudar. Com caram l'hem de fer estar quiet? Nois, estic a punt de ser genial. Fixeu-vos-hi. Què us sembla si anem a jugar al parc? Podria funcionar. Uau, això és la mar de divertit, nois? Sí! Visca! Renoi, que divertit! Uau! Ui! Ei, xavalet, vine a jugar amb nosaltres! D'acord! Sort que això comença a pintar... Oh! Malament! Oh, no, més inoportuns impossible. Escolta, Kirsch, jo sóc dels teus. Sóc l'amic que sempre has buscat. Acosta't. No hi vagis, Kirsch! Molt bé, així. Acosta't una mica més. Si fos un malpensat, diria que és una mena d'artefacte hipnòptic. Primer ens hem de desfer d'aquestes màquines. Ara! Ja! Ja! Uns segons més i compliràs les meves ordres. I jo faré servir el teu poder per conquerir l'univers. Prepara per replantejar-te els teus objectius, Ruff! No! M'has enganyat! Tothom em detesta! No, amiguet, de veritat. No, no, espera, no... Kirsch, quiet! Fill meu, vaig haver de deixar-te abans de poder ensenyar-te a fer servir els teus poders. I és hora que els facis servir per ajudar els altres. A acabar la guerra. La guerra és la raó per la qual no puc estar amb tu. Però si fas servir els poders que et vaig conferir per restablir la pau a la galàxia, el meu esperit sempre serà amb tu.
Adéu, fill meu. Ara t'ha arribat l'hora de créixer. La bomba de fum ha estat un bon efecte, sensei. Només espero que els meus poders mentals l'hagin convençut. Adéu, pare. Ha arreglat totes les naus. El nen de les estrelles ha evolucionat. Escolteu-me tots, lamento tot el mal que us he causat. Era un nen i eren coses que no sabia. Però ara he crescut. I si em deixeu, tornaré amb vosaltres a casa vostra per reparar el mal que he causat, tal com he arreglat les vostres naus. I després podrem viure tots en pau. Molt bé. Vine amb nosaltres, Kirsch. Kirsch, què li ha passat a ell? L'he enviat a un planeta presó del sistema Regal. A reveure, nanos. Ei! M'agrada moltíssim l'estil d'aquest paio. Sí, em rebenta posar-me medalles, però avui ens hi hem lluït. I hem après una lliçó, deixebles meus. Cadascun de nosaltres té poders especials innats. Quan som infantils i els usem d'una manera egoista, els poders es debiliten. Però quan aprenem a ocupar-nos dels altres, les nostres habilitats creixen. I això sí que és l'autèntica maduresa, deixebles meus. Té raó, sensei. Ens dispensa un moment? No s'hi amoïni, sensei. Ja arribarem a madurar algun dia.